Estem ara en plena era d'Omicron. És el virus que predomina arreu del món. Aquesta variant, que és una variant objecte de preocupació, ha donat lloc a diferents subvariants que tenen lletres i números. BA1, BA2... I ara, en aquests moments, ens preocupa molt la BA4 i la BA5. La meitat dels casos que tenem encara són per BA2, però estan pujant. L'altra meitat són per un mix de BA4 i BA5. Aquestes dues subvariants són més fàcilment transmissibles, ens contagiem més, es pot contagiar persones que han patit la malaltia fins i tot recentment, fa uns mesos per BA2, per exemple, i escapen a la capacitat de les vacunes de tallar la transmissió. Les vacunes sí que mantenen la seva efectivitat en reduir els casos greus. El resultat és que tenim molts contagis i quan hi ha molts contagis sempre n'hi ha una mica més de casos que venen a l'hospital i que han de quedar ingressats a la planta, no tant a la UCI, perquè els casos greus, afortunadament, són pocs. Aquesta és una situació complicada perquè tenim molta feina, hi ha molt contagi i també hi ha personal sanitari que està contagiat i això fa que l'estrès del nostre sistema en aquest moment sigui força alt. De manera que molta prudència i a fer les coses amb seny per intentar evitar al màxim el contagi. El virus de la verola dels micos és un virus que existeix actualment a algunes zones d'Àfrica i és un virus que és, diguem-ne, molt similar al virus de la verola que ja havíem erradicat, que es va erradicar amb una vacuna a finals dels anys 70, però aquest virus, per exemple, la vacuna protegeix un 80% més o menys. Quina és la manera de transmetre o d'infectar-se amb aquest virus? Seria viatjar a alguna zona de risc, que serien bàsicament Nigèria, Congo, alguns països d'aquella zona, i tornar amb una infecció. El segon font seria, per exemple, animals domèstics d'aquelles zones o animals salvatges que puguin estar infectats. Llavors, ara ens estem trobant amb uns casos que són nous i són diferents, que hi ha una transmissió comunitària de gent que no ha viatjat i fonamentalment són un col·lectiu poblacional que són homes que tenen sexe amb homes i s'està investigant d'on provenen aquestes infeccions.